I és que és cert que hi ha una ola de feminisme i és molt emocionant per a moltes de nosaltres i per a altres persones. No, no n'hi ha una ola de feminisme. Doncs no n'hi ha una ola de feminisme. No és molt emocionant per a molts de nosaltres. Doncs no és molt emocionant per a molts de vosaltres. Ai, que este chique molt, que estima en serio, tercera cita, quarta cita, i res. I una arriba a casa com a que no m'entén. I l'altra, tampoc. I per descomptat, una no perd l'oportunitat d'autoflagel·lar-se. Hi ha alguna cosa que no estic fent bé. Què estic fent malament? A què han vingut este món? A gaudir, no? I mamà vol saber que ha vingut a casa d'este tio a sopar. I este tio només parla. Parla d'alegries, parla de penes, però de penis, res. Per això jo crec que l'anell es hauria de donar en el pitjor moment de la relació. Quan estigueu barallant amb la vostra parella, quan estigueu discutint per una ximplesa. I és ahir quan ell més m'odie, quan ell es hauria d'aixanollar i dir-me vols això per a la resta de les nostres vides? Perquè és més honest. I on te va donar l'anell? No te'l va donar? Vegeu, si és mediocre, millor, perquè així ella no es crea expectatives. Carinyo, eix hidratant labial que t'estàs posant a la boca és el que em posa jo en les testicles. Una bossa, dos testicles i una cicatriu enmig que es divideix en dos. Mal feta! Ho va fer en empreses. Però això seria diferent i molt més agradable si no existien els mites sobre els homes. Ens enganyaven, amigues. Ens enganyaven. Si els homes saben el mal que s'ha fet el masclisme a ells mateixos, el masclisme no és una bona idea per a ningú. El que no entenc és perquè quan parleu de feminisme ho feu amb aquest to. Hauries de ser menys violenta al reclamar els teus drets. S'imagineu que nosaltres utilitzàvem aquest mateix argument? Hay un jilguero en mi garganta que vuela con fuerza. Tengo la necesidad de girar la llave y no mirar atrás. I que abrace els meus amics homes. Perquè això no es tracta d'odiar els homes, es tracta d'estimar a les dones. A ti mi compañero que tiene